un dia més a les entrevistes sobre els premiats de les edicions anteriors dels Premis Emprens que ofereix la Diputació de Tarragona. Avui volem conèixer un projecte que es diu experienciesrurals.com i per això hem convidat a una de les seves responsables ideòlogues, la Mireia González. Benvinguda. Hola, bon dia. Felicitats en aquest cas pel vostre reconeixement en l'any 2018, per tant molt recent, no?, en aquests Premis Emprens. Sí, moltes gràcies. I abans de tot, anem a donar a conèixer en què consisteix experienciesrurals.com i què és el que oferiu. Doncs bé, Experiències Rurals sorgeix d'una idea, no? Nosaltres, amb la meva parella i jo, sempre hem tingut cavalls, carros, i gaudim molt, no?, de l'experiència d'anar en carro, de comunicar-nos amb els cavalls i sobretot del que veus, no?, quan vas en carro, amb la calma, no?, i amb el croc-croc del cavall, pots gaudir molt més de la natura, molt més de per allà on passes, i tens curiositat per saber què és el que hi ha al teu entorn. I aquesta sensació, que a nosaltres tant ens agrada, la volíem traslladar perquè la gent... Compartir, no? Correcte, perquè ho pogués viure també, no? És una experiència que difícilment tens l'oportunitat, i avui en dia la societat va molt ràpid, no? Tots correm molt, i el nostre moment d'esbarjo, de desconnectar, era el moment en què anàvem amb el carro, amb el cavall, anem fent excursionetes per hobby, i en aquell moment connectes amb la natura i deixes davant de tot l'altre i penses, carai, actualment no hi ha res semblant amb això que jo pugui fer. Per tant, aquí vam veure una oportunitat i vam començar a plantejar aquesta idea d'empresa. Sona molt idíl·lic, t'ho he de dir. Davant de tota la voràgine, no?, durant la setmana de treball i tot, aquest descans, aquesta retirada en el món rural, sona molt bé. I quines són aquestes experiències rurals que oferiu? Doncs bé, la motivació, no?, de la idea és aquesta, no?, al final el posar en valor el carro, el cavall, però a banda d'aquesta experiència hi ha molt més a darrere. Nosaltres el que volem és que hi hagi un aprenentatge. És a dir, que les persones que venen a gaudir de l'experiència puguin aprendre quan surtin de la passejada o el que hagin fet, i també que s'empapin molt del que hi ha en el nostre territori, no? Nosaltres posem en valor les tradicions, els productes i la manera de fer del poble de Nulles, que és actualment on estem operant, un poble que ens ho ha donat tot, no?, i nosaltres d'alguna manera li volem retornar. És a dir, que en les nostres propostes, a banda de poder fer una ruta en carro amb els nostres guies que van fent les explicacions pertinents, depèn de l'època de l'any, no?, per exemple, doncs passem per molts camps de conreu, doncs s'explica què s'hi fa, com es fa, i evidentment també tenim la cooperativa de Nulles, on també es poden gaudir de passejades amb un tas de vins entre vinyes, de manera que és una activitat molt xula de fer en família, perquè difícilment et plantejaries, no?, un grup d'adults anar a fer un tas de vins amb nens. Doncs aquí és ideal, perquè mentre els nens estan experimentant, doncs, amb la vinya, amb la natura, amb els cavalls, els pares tranquil·lament gaudeixen d'uns productes de proximitat i d'un tas de vins fantàstic en un entorn meravellós com és Nulles. Per tant, propostes i activitats dirigides a grans, a petits també, però també feu coses per a escoles. Correcte. Al final pensem que és una activitat que per tot tipus de públics pot encaixar molt bé, tant per a escoles, per el que et comentava, no?, d'aquest punt didàctic que volem que tingui. A vegades els nens no saben quasi d'on surt una tomaca, i clar, penso que estan fent molt bé totes les escoles que estan anant, no?, cap a l'aprenentatge aquest més d'experimentar, més de saber d'on venen les coses, i pensem que ara mateix hi ha una demanda de buscar aquest tipus d'activitats. Llavors nosaltres el que fem és les nostres passejades en carro, conjuntament també lligades amb la cultura vitivinícola de Nulles, i això ho expliquem als nens conjuntament amb Adernats. Fem una sèrie de propostes que el que volem és que els nens s'ho passin bé i sense adonar-se'n també aprendran, no?, perquè mentre vas dalt del carro i dalt del cavall el que volem és que el nen aprengui a fer anar les regnes, a conèixer els mecanismes del carro, tot d'una manera molt pràctica, que quan surten de fer l'activitat saben perfectament quin tipus de cavalls són els que fem servir, també saben d'on surt el raïm, quan es fa el most, i a poc a poc són cosetes que anem aprenent, però mitjançant l'experiència. Per tant, experiències rurals i enriquidores, eh? Correcte. I a més esteu compromesos amb l'entorn.
Doncs sí, perquè per nosaltres és el que et comentava, no? Gràcies a que Nulles ha estat un poble que no s'ha industrialitzat i que quasi segueix vivint del mateix que es vivia fa centenars d'anys, no? Això encaixa en la nostra filosofia perquè al final, abans dels carros i dels tractors, abans dels cotxes i dels tractors, ja vinen els carros i els cavalls. Evidentment, la feina que fan ara no té res a veure amb la que feien abans. Per nosaltres els animals, i això m'esforçaré molt sempre a remarcar-ho, són un membre més de la família. I per nosaltres el primer que tot és el benestar animal. Tenim els carros fets a mida dels animals, que de fet antigament es feia així, i tenim programades tota una sèrie de parades durant els recorreguts perquè l'animal pugui descansar, pugui menjar una estona d'herba. També hem de dir que és un recorregut molt planer perquè en Nulles estem a la plana de l'Alt Camp de Secà i és un recorregut molt agradable tant per les persones que el fan com saludable pels animals, perquè els cavalls tenen molts problemes de digestió i si no fan aquest esforç diari, diguéssim que tot es ralentitza, no és com les persones. L'esport sempre, amb la seva mesura, doncs és positiu. Llavors, a partir d'aquí, no, el que em deies, no, de compromesos amb l'entorn. Per nosaltres, això, el poble de Nulles ens ho ha donat tot, ens ha permès tirar endavant aquest projecte, i el que nosaltres pretenem o intentem fer és, durant els nostres recorreguts, a banda de posar en valor tot l'entorn, també, moltes vegades, malauradament, la petjada humana, no, és en forma de cigarretes, de plàstics, de brutícia, i nosaltres, doncs, ja que fem la passejada, ens esforcem a recollir això i donar també un exemple, no, als més petits, que moltes vegades, què podem fer, no, durant els tastos de vins, recollim cosetes nosaltres, ho fem d'una manera com involuntària, no? De quan veus brutícia et molesta i et sap greu per l'entorn, la replegues i els nens també ho fan. I al final també estàs donant un exemple que potser quan aquests nens siguin homes i dones i vagin al bosc, tindran aquesta mania també, no? I això és positiu. O ja no ho hauran de fer. Esperem. Ojalà, però... Quina ha estat la major de les dificultats en tot aquest procés? Perquè aquesta va ser la idea inicial que vau tindre d'aquest projecte que ara estàs explicant. Ha tingut tot un recorregut que per posar-ho en marxa com a emprenedors? Bé, el més complicat de tot plegat és adaptar, no, la idea a la societat d'avui en dia. És a dir, jo m'he trobat molts problemes a nivell de comunicació de com explicar el que fem, no? Perquè pot semblar una activitat molt tradicional, però el que ens costa és explicar aquest valor afegit, no? Que és tot el que estic comentant de l'aprenentatge, de que quan la gent d'allí pugui sortir estimant tant com ho fem nosaltres el paisatge del territori. Això és el que més ens costa a l'hora de comunicar l'activitat i d'arribar al públic, no? Perquè al final, quan comences, el pressupost és molt limitat i iniciatives com la vostra, que ens donen una miqueta de veu a tots aquests emprenedors, ajuden moltíssim perquè et permeten arribar a molta gent. I el més complicat, quan comences amb pressupost quasi zero, no, és desenvolupar tot aquest pla de mitjans sense un duro. Per tant, des d'aquí donar les gràcies a tots els mitjans que ens donen veu. Doncs mira, un dels consells de l'àrea d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona, precisament com a consell, diu: coneix el teu client i com actua per donar resposta a les seves necessitats. Si coneixem el comportament dels nostres clients, podrem millorar la seva experiència de compra i d'aquesta manera donar millor resposta a les seves expectatives. És molt important tenir en compte el punt emocional, el que pensa, el que li preocupa. D'aquesta manera marcarem la diferència i crearem major interès en ells. Què en consideres? Què n'opines sobre aquest consell que ens emporten? Penso que és molt important. Al final, nosaltres podem dur a terme aquesta activitat perquè la gent li interessa, no? Perquè hi ha una demanda, si no, no estaríem aquí. I nosaltres, l'activitat tenim claríssim que ha de ser totalment personalitzada. És a dir, agafem grupets molt petits, en cada carro hi caben 6 adults, més no. Si ho combinem, doncs 4 adults, 3 nens... és el que et deia, no? Que respectem l'animal i hi ha un límit. Llavors, clar, a més gent, més carros, més cavalls, i això què et fa? Doncs que no ets un grup de 100 persones, que no te coneixes ni el nom, ni... No, al revés, l'experiència la personalitzem. És molt més proper, tot molt més. Exacte, no? I també ens encanta rebre aquest feedback, no? Durant tota l'experiència, sovint som nosaltres mateixos els que fem de guies, evidentment, durant tota l'experiència intentem recollir, no? De dir què és el que podem implementar per fer que la vostra experiència sigui millor, què us ha semblat, us agrada, no us agrada. De fet,
La idea d'uns clients un dia doncs, va ser no? que podríem donar un carnet, un reconeixement als nens, nenes, persones que pugen dalt del carro i adquireixen tots els coneixements, aquests que nosaltres ens esforcem a explicar. No? I això és una idea d'una persona que ha vingut i ha provat l'experiència i no tenim cap problema perquè quan les coses són per millorar el que volem és això, no? donar un millor servei, una millor experiència i que la gent quan vingui i marxi, doncs marxi amb un molt bon regust de boca, perquè al final, si no tens mitjans per arribar a tothom, el boca a boca segueix sent imprescindible. Sí, és molt important sempre. Reconeixement 2018 als Premis Emprèn de la Diputació de Tarragona. Què va suposar per vosaltres? La veritat és que una gran sorpresa, perquè a l'hora de presentar-nos doncs et presentes, però et serveix més com un exercici intern d'ordenar les idees i posar-ho per escrit. I quan veus que a poc vas passant les fases, expliques el teu projecte i el teu projecte agrada, quan ens truquen a dir que ens havien donat el premi va ser com, uau, no ens imaginàvem el que suposaria, per nosaltres ha sigut una gran propulsió, per això dir-ho, no sé, ha sigut com el boom, i tant a l'ajut econòmic com al ressò mediàtic ha suposat moltíssimes coses, perquè en el moment en què vas no, a l'edició dels premis, la gent et coneix. Una injecció positiva, no, d'ànim. Exacte. No és el mateix començar sense que ningú hagi sentit el teu nom, sense que haguis aparegut a cap lloc, que no pas la confiança que li pot donar a un client si hem sortit als mitjans i, a més ha estat reconegut. Molt bé. Doncs ara anem a conèixer abans d'acabar, com sempre fem, un dels altres serveis que ens ofereixen precisament des del Departament d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona per part d'una de les seves responsables, l'Elisabet Jiménez. Aquest any engegarem una nova convocatòria i tindreu l'oportunitat de participar-hi, així que esteu atents a la web de la Diputació perquè tindreu l'oportunitat de participar en aquests programes d'acceleració. Doncs gràcies a Elisabet. I ja per acabar, quins nous reptes, objectius, passes per endavant us plantegeu a partir d'ara a experienciasrurals.com? Doncs la idea és seguir creixent d'una manera sostenible, és a dir, mantenint aquesta essència de les experiències molt personalitzades amb grupets molt, molt petits, però anar donant nous productes i anar fent noves activitats puntuals, com pot ser aquest estiu ens vam estrenar fent un maridatge de vins i formatges entre vinyes i ara, evidentment, arribarà l'època de la calçotada i fem una ruta tematitzada on expliquem dins de totes les explicacions i incloem una miqueta no, la història del calçot, del xat de Benages i juntament amb Adernat realitzem una activitat que es diu de la redolta del calçot on fem la ruta no? i es fa també la visita al celler i un tast de vins i després ho complementem amb restaurants de confiança que per anar a fer una bona calçotada. Per tant, és una experiència de quilòmetre zero i de cara a l'hivern, que sembla una època com que s'atura, però, sí, eh? Però és una activitat molt, molt xula. La veritat que tothom que ha vingut ha gaudit molt i nosaltres ens n'encarreguem de que tota l'experiència sigui fantàstica. Doncs Mireia González, experienciasrurals.com, nosaltres agraïm que ens hagis acompanyat donant-nos més detalls sobre el vostre projecte, sobre la vostra aquestes experiències rurals i compromeses amb el territori, amb la natura, i que esperem que tingui molt de recorregut per endavant. Moltíssimes gràcies, us esperem dalt d'un carro sempre que ens vulgueu visitar. Això. Ara ho haurem de provar. I a vosaltres també, moltes gràcies novament per la vostra atenció. Fins la propera.